La diabetes és una malaltia crònica que quan un cop la diagnostiquem doncs ja és per tota la vida i llavors és superimportant en el moment del diagnòstic poder-li explicar a les persones doncs, quines complicacions poden tenir en el futur i com les podem prevenir. Per prevenir l'aparició de diabetis és la bo d'atenció primària i també de la mateixa societat. Necessitem capacitat per ser activitat física i tenir un estil de vida més sa. Tot això ens estalviaria l'obesitat i l'aparició de la diabetis. I hem de tenir en compte que hi ha pacients que primària ha de detectar. Aquests pacients que tenen familiars amb diabetis s'ha de mirar. Aquestes dones que han tingut diabetis durant la gestació s'han de vigilar. Aquesta persona amb obesitat, amb hipertensió, amb dislipèmia, tota aquesta gent s'ha de cribar, s'han d'anar a buscar-los abans de que la diabetis sigui una realitat o quan comenci, perquè és molt més senzill, molt més econòmic tractar un diabètic amb 40 pocs o 50 anys que començar a tractar-lo amb 50 tants ja amb les complicacions posades. L'atenció a la diabetis la intentem abordar amb el treball en equip. Metge, metgessa, infermera és un equip que jo crec que és superimportant de referència pel pacient i sempre intentem treballar d'aquesta manera. I també últimament doncs, hem incorporat alguna figura, per exemple la del nutricionista, que de tant en tant doncs, també ens pot donar un cop de mà. Aquí a l'hospital fem el tractament dels casos molt pocs, molt seleccionats, molt complicats. Però normalment el tractament de la diabetes tipus 2 es fa a primària i ha de ser el metge de primària i un paper molt important de la infermera. Però és la que fa l'educació sanitària, que educa en activitat física, en dieta, en cribatge de complicacions i té un contacte molt estret amb el pacient. I són elles o ells els que han de fer aquesta educació sanitària amb exercici, amb dieta, amb prevenció. Aquesta col·laboració és vital. L'engranatge ha de funcionar suficientment com perquè entre tots, entre l'atenció primària i l'atenció especialitzada de l'hospital del servei d'endocrinologia, doncs cobrim totes les activitats preventives que hem de fer en aquestes persones.